La blefaroplàstia és una tècnica que utilitzem per millorar l'accés de pell i de bosses de les parpelles. Això pot ser tant a la parpella superior com a la parpella inferior. Generalment, els pacients que venen a consultar per a una blefaroplàstia són aquells pacients que ja s'han vist al pas dels anys, amb una mica d'envelliment a les parpelles, es veuen els ulls cansats, excés de pell, excés de greix, i volen millorar l'aspecte de la seva mirada. Els avantatges del làser sobretot són en funció de la recuperació després de la cirurgia. El làser ens fa un tall molt precís, disminuint molt el que és l'hemorràgia intraquirúrgica i per tant el pacient té menys hematomes i presenta una recuperació més ràpida que amb els bisturis tradicionals. El resurfacing amb làser CO2 és un rejoveniment de la pell que fem amb el làser. Això consisteix en fer uns fells de làser que són unes cremades molt micros i puntuals que el que fan són dos efectes. Un és un tensat de la pell per donar-nos aquesta tensió que perdem amb l'edat i l'altre és un efecte que fa a nivell molt més profund que el que fa és estimular la producció de col·làgen. Això el que farà és que amb el pas dels mesos el col·làgen es renovarà i provocarà una segona fase de tensió d'aquesta pell. Per tant, ens ajuda a rejovenir la pell que pot ser de la zona periocular o de tota la cara. La recuperació després de la cirurgia depèn una mica de les persones, però en general hem de comptar que tindrem la primera setmana amb hematomes i edemes, que seran bastant evidents i que aniran millorant al llarg dels dies. És una cirurgia que no fa mal, però pot ser en alguns casos aparatós per causa dels morats. Portem unes sutures que s'hauran de netejar i que al cap d'una setmana, 10 dies, les retirarem a la consulta. Sovint, després de 15 dies, molts pacients poden reprendre la seva activitat social i laboral de forma habitual. El missatge que els donaria a les persones que es volen realitzar aquest tipus de tractament és que valorin molt bé on van a fer-se el tractament i a quins doctors es dirigeixen. Per quin motiu? Doncs perquè no només és important preservar l'estètica de la mirada, sinó que el que és molt important és preservar la funció visual. I els especialistes, avui en dia, que estan especialitzats en cirurgia de parpelles i en preservar la funció visual, són els oftalmòlegs oculoplàstics. Per això el missatge final que us donaria és que valoréssiu de fer aquesta cirurgia amb un oftalmòleg.